Hola, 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 benvingudes i benvinguts a Yadrac Més enllà de RuPaul, un podcast que no ha tornat perquè mai se n'havia anat. Comencem! Hola xiquis, què tal? Com esteu? Suposo que estareu sorpreses perquè hem tornat. Bé, no hem tornat perquè mai ens n'havien anat, però estem així en un capítol molt especial. Per què? Perquè fem un any del primer capítol, aquell capítol amb Jorisa May, i per a celebrar-ho volíem tindre un capítol especial. I en aquest capítol especial tenim una persona, òbviament, molt especial, un artista molt especial. Però avui no vos diré això, que tenim xarxes que ens podeu seguir, que teniu YouTube, que podeu seguir-nos també per YouTube, bé, ja ho he dit, perquè no vull fer esperar més l'artista convidada d'avui. I és que per a conèixer el present és molt important conèixer el passat. I per això, en este capítol especial, tenim una artista grandíssima de l'escena valenciana. Ella és Antonio Campos, més coneguda com la Margot. Benvinguda, reina, com estàs? Hola, rey. Así en el salón de la casa. Que la casa és gran, però bueno, este és un lloc xicotet, bueno, més grandet, però tinc quasi tota la paret en fotos de Sara Montiel i les meves vivències. I així estic, ja major, ja m'ha fet major, ja. Però bueno, que me quiten lo bailado. Major no, eres gran perquè eres una artista grandíssima del panorama valencià, del panorama transformisme valencià, i per a mi és un plaer tindre't en este programa, que tenim tantes artistes valencianes i com no podia faltar la més gran, la Margot, perquè si encara hi ha alguna persona en este món que m'estranya, però igual hi ha alguna persona que no sap qui és la Margot, per favor, conta'ns, qui és la Margot? Bueno, la Margot és Antonio Campos i Antonio Campos és la Margot també. O sigui que els dos personatges és uno. Se duem molt bé i se compenetrem perfectament. I després el resto el fa la pintura i el maquillatge, com tu saps, que fa milagres. A mi me l'ha fet sempre des del primer dia, perquè a mi m'ensenyaren a pintar-me al principi, però jo des d'una vegada que el pincell i la maneta, pues ja no m'ha volgut que m'ha tocat ningú. Ni televisions, ni els programes que ha fet en directe en tots els puestos. I a través dels anys, pues, jo les comencé en l'any 77 en la Cetra, que era un local pionero. I és que per a conèixer el present és molt important conèixer el passat. I per això, en aquest capítol especial, tenim una artista grandíssima de l'escena valenciana. Ella és Antonio Campos, més coneguda com la Margot. Benvinguda, reina, com estàs? Pues resulta que... Espera, que m'ha caigut altra vegada el pinganillo. No patisques. Però és que... Espera. Ai, ja no te cau més. Segueix Vale, ja està, perfectament. parlant. Bé, estaves contant-nos com va néixer aquest artista. Pues sigue una broma. La broma sigue que me varen pintar de Sara Montiel, me varen ficar un traje de la me preciós, un bisón, i en el cap duia tot el cap ple de pedres i unes plumetes, i clar, la cara era Sara Montiel. Però quan jo vaig pujar allí, pues tingui que pujar per un escalonet xicotet que n'hi havia, i me vaig tropeçar en el primer escaló, i me vaig caure un bac i vaig dir una frase grotesca. I una senyora diu, ¡ay, la Sara se ha cagado en la hostia! Y entonces, claro, comença el playback, que era Celos, el tango Celos, y claro, al donar-me la volta, pues la cara pues era ella. Y entonces la gent, bravo, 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 que és ella. Y claro, quan ampliaren el foco,
pues me agarraste a la cintura i tinc més pèl que un mono. Ara, com ja fa temps que no treballo, pues ha tornat a eixir la pelambrera de pèl, per això va estar paet al Sant Coll ahí. I això és de Rapel, li faig en honor a Rapel que m'ho regalà. I entonces pues la gent va quedar molt contenta i me varen oferir 2.000 pessetes diàries per anar tots els dies a treballar. I en el 77 això era diners. I nada, vaig dir que no s'entera la meva família, collons, si s'entera. Tot el món s'entera en seguida. Al l'endemà de fer la broma, hi ha una premsa per Rafa Marí, que és el que m'ha fet tota la premsa, i productor de la pel·lícula que feuia després, Sèrie de dia i Coqueta de noche. Y la prensa decía en una cartelera que hacía la Turia, pues decía, ya viene a pasos agigantados, podemos ver a un camionero. Lo de camionero es que yo era repartidor de butano en Vétera, ¿sabes? Y ya puede hacer un camionero de Vétera haciendo de Sara Montiel, muy bien por la democracia. Entonces allí es comenzar la broma. I me van oferir més locals. Has comentat ja... Dime. Toni, has comentat ja moltes coses. Has comentat que eres de Vétera, sí, que eres camioner abans... I repartidor de xel. Exacte. Ha sigut albañil. Ha sigut albañil, ha fet faenes de tot, anar a collir taronja, a replegar cacau i totes les faenes que feien els homes en aquella època. Però jo era un xavalet, jovenet, entonces tenia que aportar diners a casa, que eren molt pobrets, i algo donaven, i mira, pues ahí ho feu tot. Entre tantes coses que ens estàs contant, tal volta la més important i per la que més se t'ha reconegut sempre ha sigut per allò que estem veient darrere de tu, que és la teua semblança, el teu paregut amb la grandíssima Sara Montiel. Sí. I és que tu has sigut pràcticament la doble o la que millor imitava a esta artista, Sara Montiel. Ho podem veure perquè, de fet, jo no sé, el que tens darrere és foto o és un dibuix? És tu? És Sara? O sigui, perquè el paregut és... És que no se veu, eixe realment és ella. És un xic que m'ha ensenyat a pintar-me, Enrico, del Buixec, de València, i entonces jo tinc fotos, o sigui, al costat, la que està així al costat, eixa sóc jo, mira. Perquè és que, o sea, el paregut és increïble, o sea, jo no sabria diferenciar si eres tu o és ella, perquè és que el paregut és increïble. Tu que ho sabràs millor que ningú, perquè ficat una peluca pots fer moltes coses en la peluca. Però la Sara Montiel, este és el moño autèntic d'ella, que ha fet sempre la ratlla al mig, un topet així, i jo tenia molt pèl, i per tant de ficar-me tintes i coses, doncs m'ha quedat aquí en una bobina de fil, que dic jo. I entonces Sara Montiel m'ha conegut, se coneguérem, y ella siempre ha dit, Margot, eres de los más que me han parecido, porque a ella l'han imitat tot el món homosexual, i de tots els puestos. Hasta en l'estranger han hagut gent que la imitaven, però jo ja la coneixia de xicotet, que la veia en les pel·lícules en Vétera, i sabia tots els àngulos d'ella, els morros, i totes les coses que feia ella, saps? Clar, tot això ho estudiares... Jo mirant-la d'ella en el cine en Vétera, ho aprengueres... És que jo no pensava dedicar-me a ser artista, jo volia ser peluquero perquè lo de l'albañil i tot això ja me venia gran. Dic, el meu món va ser un diferent i tinc que pegar el pelotazo per on siga, i així el veí. O sigui que... Molt bé, i Toni, què recordes d'aquells anys, de finals dels 70, quan vares començar tu a ser artista? Què recordes d'aquella època en la que no estava ben vist fer transformisme? Bueno, jo tenia, com t'ha dit antes, que va ser de broma l'assumpto, perdona, una broma que se feu y se va a convertir en arte. Entonces, al dedicar-me plenament, vaig fer en sèrie, i si ho faig en sèrie, ja me vaig depilar i tot això, i ja n'hi havia gent que actuava. Jo, quan es comenci, ja estava la Champagne, en Carnita de Clou, estava la Condessa,
la Sareta Sareta, que era un còmic meravellós, que era l'antitesis del transformisme, perquè... I Marroi, que hi havia molta gent en aquella època. Desgraciadament s'han mort quasi tots, saps? Ho contem en el llibre i n'hi ha fotografies i tot. I nada, jo tenia molta por que s'enterara mon pare i ma mare i el poble, però els primers que vingueren a la setmana sí que eren del meu poble, són els meus amics, que per cert me'n recordo que vingueren carregats en frutes, en melons, en no sé què, raïm i tot, i jo dic, che, Toni el Merle, perquè d'apodo me diuen Merle, Toni el Merle. I dic, Merle, que han vingut a Pobret. I jo, una vergonya. Digo, amigos de la infancia que han venido, mira, país la cabalgata del reino, duen frutes i de tot així. I nada, s'ho passarem molt bé, i ja després ja vingué ma mare, la primera vegada veurem, i ella, pobreta, pues, me diu, i tota la gent aplaudint, mira la mamà de Antonio. I diu, qué guapo és, qué guapa està el teu fill o la teva filla. I ell diu, no, és guapo, no és guapa, que ella no és dona. Y digo, mamá, ahora sí que soy mujer, físicamente no, pero visualmente sí. Hola a todos y tal. Y entonces ella se n'anava molt orgullosa. Després un altre dia vam dur a mon pare. I mon pare pues, venia a la seva boina, pobre, que era un home clàssic i molt de poble, però era bona persona. I entonces li pregunta a ma mare, diu, ai, Luisa, diu, l'Antonio quantis? Diu, ja fa rato, així 3 vegades. Diu, ai, jo no sé qui és, diu, el que fa de Sara Montiel, i va i s'agarra la boina, diu, me cago en la puta, pues és una tia, és una dona. Diu, ma mare, calla, això ho fa la pintura i els tratges. Ell crec que no s'opera de res. I nada, i ahí sorgia un local i un altre local, i allà s'omplia diari, era un llenazo diari tots els dies. I jo me vaig cultivar en el dialecte, en recordar coses de Sara Montiel, perquè Vicente Parra sí que molt amic meu i vivia on vivia ella, a la torre de la Plaza España. I me contava quan venia a València moltes detalls i moltes mentires, que ella diu moltes mentires. Saps? La Sara. I nada. I així pues, anàvem de local en local i no parava la festa. Mira, hi ha una anècdota de que quan jo me n'anava a treballar a un altre puesto, me ofrecien, jo dic, si me da el doble de diners que jo guanyo així, jo me'n vaig al local que vostè inaugura, però té que tindre un camerino per mi o pels que vinguen. Un servici privat. L'escenari, si no vol telons, una cortineta fija o un espill. Un canyón de foco perquè faci el foco i tot això. I les tauletes que tinguin una llumeneta o una veleta en cada taula. I ho feien, i entonces pues, la gent venia i s'omplia, és que s'omplia, tots venien i l'altre local se quedava pelat, no tenies que dar res. I les mariquites de l'època, pues, al final me tragueren el famoso dicho de diu, ella és la cerrojo, allà on va ho tanca tot. D'això volia que parlàrem, de l'apodo que te posaren, sí. de la cerrojo, perquè tot això ho contes en el llibre i a mi me va fer molta gràcia, perquè al cap i a la fi és, allà on anaves tu, el lloc triomfava, però quan te n'anaves, el lloc tancava. O sigui, havia de ser impressionant per a un artista com a tu. No era per enveja ni de res, perquè, bueno, algunes sempre m'han tingut cels, totes les que actuaven i les que no actuaven. I entonces era el problema ese, que jo tenia la meva clientela ja feta, i entonces allà on anava, pues, se'n venien en mi darrere, tot el personal, i nada. I això, pues, uno guanyava i l'altre perdia, però es comencia a cobrar cada vegada que me n'anava d'un puesto, que es comencin 2.000 pessetes i acabé cobrant 50.000 diàries en aquells anys. Amb això t'envejarien moltes de les artistes d'avui en dia, perquè jo crec que una o ninguna cobra això a dia d'avui. O sigui, és impressionant que en aquesta època es pagara tan bé
i ara es paga com es paga. Però, en fi, això és un altre debat. Perquè totes aquestes coses que ens estàs contant, Toni, la majoria les has contades en La Margot, un paseo por el transformismo de València, un llibre que han escrit Juan Barba i Rafael Solaz, que és un poc la teua vida d'artista, així com també una mena d'enciclopèdia del transformisme valencià de finals del segle XX. I tenim així amb tu a un dels escriptors, Juan Barba. Quan vulguis pots entrar a participar amb nosaltres. Així està, sí, tota una peça. Buenas. Què tal? Com Què esteu? tal, Juan? Bé, conta'ns un poc com ha sigut aquesta experiència de contar en el llibre tota la vida d'esta artista que és la Margot. Com ha sigut? Bueno, ha sigut una odissea, ha sigut un viatge increïble al passat. La veritat és que hem sigut els dos, Rafael Solaz i jo. Rafael Solaz s'ha encarregat un poc més de recopilar les dades de la Margot, de la biografia, entre els dos, perquè jo ja portava temps contactat amb Toni, parlant del seu arxiu, que és molt important, tot el que ha anat recopilant a la llarga dels anys, i no volia que això se perguera. Entonces ens va sorgir la idea de què poder fer per a treure fora tot el que té almacenat de tota la seva vida, no ja de la seva, sinó de tots els personatges que envoltaren aquella època. I Rafa, que és un referent en la història de València, és bibliòfil i ha escrit molts llibres sobre aspectes socioculturals de la nostra ciutat. Ens va dir que ens ajudava i entre els dos fèrem un equipet, i jo, com estava molt prop, molt envoltat en la figura de Toni, li vaig dir: mira, jo te passo les dades necessitar més tècnics, les dades i tot això, tu en entrevistes amb ell quedeu i ell te va contant i jo m'encarrego de lo que seria una segona part, que és més complicat, que és traure també algunes de les biografies perdudes de tota aquesta gent que ja no pot parlar perquè s'ha mort, algunes molt recentment, i que no volia deixar fora. I ja que ho fem tot. Fem lo de Toni, però també fiquem un moquet que ja es diu un paseo perquè és una representació. Vull dir, deixar clar que no estan totes, perquè totes faria falta un altre llibre, però sí les que més van envoltar un poquet l'entorn de Toni, no? Els personatges com Sareta, que treballa molt en ell, Nino, que és un personatge molt desconegut, que va morir de corona l'any passat, estava a Mallorca, que hi fotos, Carnita d'Oclon, que és tot un referent, ja perquè era un tipus... A més que és un abanic molt variopint, molt diferent de personatges, no? La Champagne també, que la Champagne en Toni va tindre les seues coses, perquè la Champagne era un personatge molt peculiar, se deia la Champagne del País Valencià, i tenia molt mala llet. Era molt bona persona, diuen alguns, i en l'escenari era tot un revolino, però tenia molt mala llet. Com a companyera fatal. Sí, es veu que... Toni, això volia que contares... Que volia que ens contares, perquè tens anècdotes amb esa artista en el llibre, i contes, volia que ens contares alguna d'aquestes anècdotes. Sí, ara t'he contat, perquè vaig a fer un inciso perquè crec que és important de lo que has dit de la Ferrojo. Clar, hi ha que tindre en compte un poquet l'entorn de lo que eren els locals d'ambient dels anys 70. Contra lo que la majoria de la gent pensa de que no hi havia ambient, hi havia moltíssim ambient, hi havia una muntona de locals on se feia transformisme, no com la Cetra era algo especial perquè era un local especialitzat en això. Ara, els locals en aquella època, en comparació amb el que aneu ara a qualsevol local a fer-te una copeta, no tenies que veure. Allò eren quadres, per dir-ho d'alguna manera. Hi havia caires o no n'hi havia caires, t'assentaves en terra
y ahí todo molt, t'imagina't, tot molt fumant, i clar, quan anava un artista, a mi se trobava un ragonet ahí, un micro mal ficat, i no n'hi ha ni cortina ni res. I clar, Toni, que era una persona que ja tenia unes expectatives artístiques, va dir, a mi o me fiqueu bé això o jo no vull. Perquè hi ha molta gent que això li donava el mateix, actuava de mala manera, feia la gràcia i se n'anava. Però no era la tònica que Toni volia per a la seva vida, volia fer alguna cosa més artístic, més professional. Ell se ficava cada vegada més un escaló. Doncs, clar, quan arribava al local, si el local no tenia les mínimes condicions, tenint en compte, per exemple, la Cetra, ell ho sap, el camerí no hi havia, era una cuina. En la cuina es canviaven totes. I xicoteta. I no n'hi havia bany ni res. Jo tenim fotos del camerino de la Cetra, que en el llibre Ixen, en la banda del camerino el veuràs, i veuràs la mampara de la cuina, perquè és que no n'hi havia. Entonces, claro, era una manera de reivindicar que com a artistes tenien dret a un mínim de lloc, pues un lloc per canviar-se, un lloc per fer, saps? Entonces, anaven y ahí anava y decía, bueno, si yo quieres que venga aquí, me tienes como en Holiday, que fue el siguiente local después de la Z donde empezó a hacer, que le ofreció, como diu, el doble de diners, el doble, me tens que ficar un escenari, me tens que ficar això. Claro, després venien, en ell normalment no era l'únic que actuava. Després venia pues, l'Encarnita, venien els altres, i se trobaven que havien millorat les condicions de treball del local a gràcia de pressionar un poquet a l'empresari perquè invertirà un poquet en això. Això era una cosa que ells feia sempre. El que passa és que després venia un altre local que volia agarrar a ese públic i li dia, jo te doy el doble. I tonto no era, i agarres n'anava. I per això l'altre local se quedava sense un poquet de públic. També hay que tener en compte que els locals d'ambient als 70 o 80 duraven el que duraven. Jo, és una cosa que en la investigació que han fet m'ha donat compte de que la majoria duraven 1 any, 2 anys, 3 anys, i en seguida o es tancava l'Ajuntament perquè no tenien condicions o se tancaven perquè obrien uns altres, no? Els que duraven molt van ser 3 o 4. 3 o 4. I Toni, la veritat és que és una reivindicació, això que esteu parlant de la reivindicació d'espais dignes per a actuar, sembla una cosa del passat, però realment avui en dia passa alguna cosa pareguda. I el que em sorprèn a mi realment, i ho he dit, és que vos pagaren a Margot tan bé, quan a dia d'avui això se li paga a una o a ninguna. O sigui, estem parlant de 40 anys després que les condicions laborals de les artistes que fan transformisme no ha canviat molt. O sigui... Bueno, hi ha que tenir en compte una cosa, és el moment, és molt important. Hi ha que tenir molt important el moment històric que era. A veure, tenint en compte que fins al 77, que és quan han començat la Cetra, en maig del 77, maig del 77 crec que va ser, sí. No, la Cetra va obrir que començava abans, però Toni arriba allí maig del 77. Feia 1 any o 2 que es podia fer això, vull dir, vestir-se de dona. Ten en compte que fins al 75, si tu te trobaven vestit de dona, la policia te podia detener, perquè era escàndalo público. Se t'aplicava la llei d'escàndalo público i te podien detindre. De fet, a Toni el van detindre una vegada, que ja ho conta en el llibre, en el Dominó Rojo, o local mítico donde los haya, que ja no existeix això, estaven fent una festa i va haver un xivatasso, una notícia falsa que es dia, creuen, de que allí s'estava fent bobaes i anar a la famosa Brigada 26 i se s'endugué a tots detinguts. Això passava. Entonces, quan ja se pot fer, quan a partir del 76 ja no s'aplica la llei i ja tu pots fer una actuació o un espectacle més hi ha un boom de transformistes, els veres. Te pots imaginar la llista llarga que podia fer-te. No tot era el mateix, és una cosa que se destacava molt. Ahir n'hi havia molt de fanfarria i molt la gent que arribava i no donava ell. Vull dir, professionals hi havia pocs, però hi havia un boom de gent allà intentant fer, saps? Entonces,
què passa? Que els locals volien llevar-se a un... i volia quedar-se lo millor. En lo que més públic arrasava. I clar, lo millor era... La Margot és la guanyadora. La Margot era la que guanyava tots els pleitos. De fet, hi ha una anècdota que és... Una anècdota no, hi ha un detall històric que és Toni passa a treballar i a formar part del grandioso equipo que ahir va canviar la seva història moltíssim. És quan el criden del local mítico que tu no hauràs conegut, és la Belle Époque en València, la primera. La Belle Époque és un local del que se tindria que fer una docusèrie perquè és el primer local que se va muntar en València abans que en Barcelona de Dolly Bandol, una mujer transexual, montó aquí en Valencia en diciembre del 77, le va a inaugurar el primer local on se feia music hall, on hi havia un cuerpo de baile excel·lent, hi havia uns presentadors a l'estilo de cabaret, una espècie de cabaret music hall, i enseguida, com Toni era l'estrella del moment, quan alguns dels artistes se'n van a treballar a un altre local, que es deia Le Paradís, Miguel Bras, el cridaren enseguida, l'oferiren. No sé la quantitat de milions que li oferiren de l'època, però enseguida entrà a formar part de l'equip de l'època. I allò va ser fantàstic. Bueno, si aneu a l'exposició que n'hi ha en el Buimibara, veureu algunes de les fotos fantàstiques que li va fer Faive i vídeos, i allò va ser espectacular. Allò va ser espectacular. Jo he pogut estar, jo he anat a l'exposició del Movim, convide tota la gent que ens estarà veient o escoltant que vaja si té l'oportunitat al Movim de València per veure l'exposició. És de veres que veus en tot el que, o en la gran majoria de coses que Margot ha treballat, perquè Toni, conta'ns, perquè a banda de la nit o a banda de la Cetra i alguns locals, has fet moltíssimes més coses, com ara teatre, inclús cinema. Conta'ns un poc com va ser tot això de passar d'anar a locals a arribar al cine. Al final yo he conseguido no ser un transformista uno más. Yo me considero y me considero siempre un actor transformista. Entonces me van a ofrecer el local este y de ahí vais a ir, cuando yo me vaig a ir de la Belle Époque, pues para que yo no me quedara despagar, porque me agarré un bochorno, digo, anem a fer-te un espectáculo que se va a cagar la pera. Entonces en una artista coneguda en València i en Benidorm, que també va molt per allí, que és Clara Esmeralda, pues varen fer Margot Feliç 85 con Clara Esmeralda, un musical en sketch i coses d'aixes. Després fèrem una altra, se picà un local que era el Patxà, de València, que està en Alboraya, i allí varen fer Les esclaves del Patxà, en uns tratges maravillosos i de tot. El cine també isqué antes, crec que de Les esclaves, o després una novel·la de Ferran Torrent, un valencià, i se feu una coproducció valenciana en Catalunya. El director era Francesc Bellmunt i varen fer una pel·lícula que se deia Un negre amb un saxe. I jo feia un personatge que era una fulana en una xeslot d'aixes, una caravana en el parque, feia la prostitució, però era de masoquista, i venien els clients i a vegades es pegava tant que es matava i es tirava per la porta. Era una mistress. Entonces la película s'ha fet en varios idiomes y nada. Ella rubia. Y rubia, que me van a intentar el moño y tal. Vas tindre una discussió en el director perquè volien que fera de maricón. Dic, jo no faig de maricón ni conté xistes de maricones. Dic, jo faig una dona o diversos tipus de dones. Entonces lo que faig és seria la dama blanca, el personatge, i clar, si tu no has vist la pel·lícula eixa... És molt graciosa. Pues ahí estaba Willy Montesinos, Patsy d'allà del norte, Rosana Pastor, Rosita Mores, molta gent que intervenien. I després varen fer una biografia meua, que el productor és Rafa Marí i el director és Enrique Benlloc.
Belloc, que se diu Serio de dia i Coqueta de noche. Contem un poquet la biografia que han fet ara en el llibre, el que era València en l'època aquella, els locals i tot això, i parlo jo en directe, fer això, però en vídeos. Així no sé si tu ficaràs algun vídeo meu o algo. Seria interessant que ficares un trosset d'algo. Sí, algun posarem, algun vídeo posarem. Però, Toni, em fa molta gràcia totes aquestes coses que ens estàs contant, perquè actuaves, cantaves, ballaves, fes de tot. Com ara de les artistes que fan un poc de tot, es diu que són artistes 360, perquè sembla que fan de tot, però és que tu eres un artista 360 totalment, perquè, o sigui, sembla que feies de tot, almenys, perquè contes en el llibre inclús cantaves. I també una cosa que no has dit és que participava en programes de televisió en Canal 9. A fer televisió, Canal 9. Era un personatge d'estos que com ara de... com se diu els ara? Programes aquells polèmics que n'hi haven Calle Tómbola Vostè, i tot Parle això, Vostè. els famosos, els primers Tómbola. I molts programes d'aixòs els feia jo tots. I també després a la fresca, en l'estiu, anàvem a tots els pobles. He actuat en Donia de Late, en Collins. A treballar? Que ja era difícil, ojo, que ja era difícil, no com ara, actuar en els pobles. Vull dir, en el poble era o la falla del poble o l'Ajuntament del poble que te contratava i allí n'hi havia xiques, dones, majors, la sogra, el gos i tot allí davant. I és que n'hi ha uns vídeos fantàstics de Toni, per exemple, en Girian. No, és que, espera, que te conte. De quan se va eixir lo de la Belle Époque, que jo me n'aní, al final se va destruir, allí els mateixos bailarins i bailarines muntaren un grup que se deia 1920 Company. Fantàstic. I en ells varen treballar per tota la comunitat valenciana, en Palma Mallorca, en l'Auditorium. Per poble. Han fet programes de maquillatges corporals i de tot. I duiem aquest espectacle, que érem tots com 8 persones o per ell, saps? Una tournée. I fem turners i tot, i estiguem 15 anys anant amunt i avall. La sala Ladies de València, els vestuaris de lujo, bueno, lo que se fa en Benidorm en el burlesque ara, però en gran, i bueno, se ficava tot de lujo. Sí, és que València ha sigut un bressol d'artistes de tot tipus, i és de veres que sembla que el transformisme ha estat molt amagat, i gràcies a llibres com este, gràcies a documentals com el que has comentat, o inclús l'últim que ha produït i ha dirigit el nostre amic Carlos, o gràcies també, jo no m'agrada molt parlar de mi, però és de veres que gràcies a totes aquestes plataformes, inclús la meua, que estem donant a conèixer els artistes del transformisme, jo personalment estic veient que hi ha molt de talent ara, però és que abans també, i com he començat este capítol dient que per a conèixer el present s'ha de conèixer el passat, i és que Margot és història viva del transformisme des de fa 40 anys, i ara estàveu comentant que també va aparèixer en programes de Canal 9, però no fa molt també participaràs en un programa d'Apunt. Sí. Claro, vaig estrenar jo el programa, el que passa que me traien frases xicotetes, que jo me tiri des de les 6 del matí maquillat, i després les gravacions eren interminables, i tots encantats els que venien a rodar, però després jo me quedé un poquet així despagat perquè me traien frases xicotetes. Y al final digo, si no me pagan més, jo no hago más nada de esto. I així no va ser. El format és diferent. Ha canviat molt el transformisme. Jo he tingut fama de transgressor, però segur per això, per revelar-me les meves coses que crec que tenia jo l'obligació de demanar-ho, i igual que la de la seguretat social, en ningú puesto te donaven seguretat socials, entonces jo tinc que això, i gràcies a Déu, i gràcies a l'amic, pues, m'ha fet una xudeta d'anar a reclamar coses als despatxos, i m'han concedit ara això, perquè jo he deixat de treballar per moltes coses, perquè ja no puc jo en els peus i tinc problemes tinc artrosis, tinc de tot. Entonces jo me dic, chico, treballa, fes una despedida en un programa
a la teua altura, i pues, jo tinc una idea que era molt bonica, que era una retirada com que jo era una abuela, l'abuela Margot, que tenia nietos i tot, i estaven allí ballant allí, fent un teatret, no? I de repente pues dic, ai, al llamar yo en un carrer de Rodes. Y digo, nietos, cariños, voy a seguir bailando, a ver si aprendéis como la abuela, la yaya. Digo, ai, me dona un flato, me'n vaig al baño. I de repente hice una fumaguera d'eixes de la maquineta y vestida yo de Margot, como yo he sigut sempre. Digo, ha venido un nada y me ha transformado otra vez como yo era de guapa. Pues vamos a bailar todos juntos. Entonces era un espectáculo de esa No lo cuentes, que a lo mejor todavía que se puede fer. Sí, no, se farà tot. I una cosa que tu me tens que contar. Si és que Margot està més viva que mai, si és que fins fa 2 dies estaves actuant pràcticament, perquè segons conteu en el llibre has tingut una vida molt plena d'actuacions i també voldria que parlarem d'aquesta part reivindicativa, perquè una de les coses també que em va fer molta gràcia, però que em va agradar molt, és que quan te dien en una actuació, quan te dien maricón, què feies? Jo parar el espectacle enseguida. Digo, mire que conste que soy puta pero no sorda. Y acaba de salir una voz de ahí que me ha dicho, ese, enchufa el cañón. Ese de ahí. Maricón, ¿usted me conoce a mí de maricón? ¿Se ha acostado usted conmigo? ¿Nos hemos hecho pajitas o algo? Usted y yo, digo, oiga, yo soy muy hombre, digo, pues entonces, ¿por qué me dice a mí? Digo, no hay un maricón que no reconozca por si és maricón. I m'he peleat molta gent per defendre'm la meva història. Dic, així no parlem de maricons ni de la vida privada de cada un. Així l'espectacle està fet per divertir-se. El que vulgui aplaudir, que aplauda, no estan obligats. Y el que tenga que dir algo, que isca quan isca de la porta o para al carrer. Cuando empezaba el espectáculo siempre decía, no queremos ni penas ni insultos. Eso es muy importante. Aquí se viene a divertirse. Ni penes ni insultos. Reivindicativa tota la vida, i això està molt bé, perquè el transformisme també, part del transformisme és aquesta reivindicació. Però és que a banda, una cosa que no, també una cosa que en els anys 70, no sé, a mi és una espineta que tinc clavada, i que això ho dic en el llibre, no? Que quan es parla de la transició, el difícil moment de la transició en Espanya, en València, en tota Espanya, però bueno, es parla dels moviments socials, es parla del moviment feminista, els moviments de lluita gai i lesbiana, tot això és que em sembla molt bé que feren i obrigueren i mos llevaren aquesta capa gris que teníem damunt de tota la dictadura, però no es parla de la influència del transformisme en tot això, en la lluita contra la qüestió de gènere, no? Vull dir, d'això no es parla. I hi ha un detall que ho conta en el documental, hi ha una frase que va dir Carmen Alpons, que a mi m'agrada molt, que deia que quan anava a la CETRA, 77, ella s'ho passava, va conèixer a Margot, fer amics i tot això, però va conèixer un món que desconeixia completament, que era el món de l'homosexualitat, perquè no havia anat mai a un local d'ambient. I els locals d'aquella època el que obrigueren, a banda de que a la possibilitat de relacionar-se del món gay sense tindre que ocultar-se o amagar-se o res més, sinó tu poder conèixer a gent, a banda d'això, que hi havia espectacles, portava un altre públic que no haguera anat a veure a un home vestir-se de dona mai i que a la vegada coneix i se socialitza amb un tipus de públic que no havia vist en la vida i que fins a l'època de la caiguda de la dictadura va estar amagat. Vull dir, va socialitzar i va canviar la idea o va fer qüestionar-se la idea de lo que era lo masculí i lo femení, sobretot lo masculí que havíem heredat del franquisme, ese masculí castostòpic que dic jo, i totalment irreverent, no? El veure a molta gent, la gent se quedava, quan eixia Toni vestit de dona, es quedaven perplexes. Clar, això ara se riguem, però es quedaven petrificats de dir com és possible que això sigui un home. O baix d'això ja és un home, no? Que diuen... La gent, perdona, la gent no se creia que jo era un home. Però esta és una dona, mos està enganyant.
I molta gent se quedava per després de l'espectacle. Diu, ¿usted es una mujer? Digo, pues no soy mujer. Digo, ¿usted vendría conmigo a casa que yo le daría un dinerito? Y digo, pues un dinerito, yo no soy prostituta, soy un actor transformista. Digo, es que nunca he estado con un hombre. Esa es la pregunta hecha de la tonteria de sempre. En aquella època, avui ja és més clar i la gent més avançada. No, ha canviat moltíssim, El fenomen drag no té... Y os digo, ¿para qué quieres que vaya yo pintada a tu casa si me vas a quitar la ropa, la faja y todo el misterio que vas a ver después? Digo, no. O sea, si tú quieres conmigo algo, tienes que venir con la cara lavada y recién peinada. Exacte. O sea que... Podríem contar alguna Toni, anècdota també estem parlant d'això, dels altres artistes que n'hi havia en l'època. M'agradaria fer un inciso d'Encarnita, o el que tu volies contar abans de la Champagne, o de Exacte, Nino, conta'ns... o de Saleta Toni, és un icono en València. La Champagne, bueno... Sí, conta'ns alguna anècdota que tingués la sobretot Champagne, amb la Champagne. quan jo vaig vindre de la Mili, que sigui això, jo vingui a València. I entonces la primera persona que me presentaren seguia la Champagne, que era amiga del que feu jo la Mili. I érem molt amics i anàvem els diumenges o sea, els fins de setmana se n'anàvem a les arenes, a la platja, hi havia allí solàriums, i allí pujaven dalt de la terrassa i se ficaven totes nouetes. I la Champagne duia un cabàs d'aixòs mallorquins i sempre duia una teleta, un palmito o algo, i ella feia show allí. I jo mai me vaig ficar nouet. Jo duia un tangueta que me'l vaig fer jo en 2 cositons, però jo entonces pesava 73 quilos. I nada, i després quan va ser lo de la Cetra, ella ja estava allí i fa Sara Montiel. I ella diu, ai, Sara Montiel? Digo, pues sí. Digo, pues lo que he vingut de Sara Montiel i m'han contratat perquè faig de Sara Montiel. Bueno, als 2 dies d'actuar, ella es comença a ponerme verde. Es que yo también la voy a hacer, la Sara Montiel. Digo, chica, pero ¿cómo vas a salir tú de Sara Montiel si eres un tonel de cerveza de 200 kilos y no tienes dientes? Le faltaba tot el comedor ir a la cena. No tenía eso. Y como la dueña decía, no, la Sara la hace la Margot, tú haces un más cómico, que hacía ella un número que se tiraba en terra, decía, rubia, porque en la arena, que la Carnita de Clot també li copia. El copia. I entonces has començat a fer maldats. Treballàvem en discos. Me ratllava els discos en una tatxa gran i els discos no anaven. De cada 2 dies tenia que comprar un disco nou. Després me tallava estratxes en un tallanter d'aixos antics d'Orion, se deia Orion, no sé què, una marca d'aixes antigues, que s'arroscava les fulletes a la maquineta. El Gillette. No era Gillette, era una Orion, una cosa d'aixes. Una maquinilla, d'aixes. Total, i les poquetes colles que jo tenia les tirava a la basura, i gràcies a la senyora de la limpieza, que tots els dies les guardava. Diu que si hi ha una mano negra, i ja se ficaren en contacte amb les dueñes i li feren una reunió i la Champagne se n'anà a Buenos Aires. Se canvió de local. Hi ha que tindre en compte que l'ambient dels camerinos no era a veure, era, suposo que com ara, no? Hi ha gent que hi ha molt de companyerisme, no? Artístic, però també hi ha molt de cels, molt de recel. I en aquella època també. De fet, me'n recordo, tu contares una anècdota que a mi m'ha fet molta gràcia, que els trajes que a més li feia un dels artistes valencians de Vétera, Juan Izquierdo, un dels modistos més importants que ha tingut València de l'alta costura, li feia trajes preciosos, totes de canutillo fet a mà, i un dia va arribar allí per l'esprà perquè ell feia doblete de diversos locals, i havien desaparegut tots els trajes, i l'havien furtat. M'han robat moltes joies. No tenia res per ficar-se per eixir a l'escenari. I què va fer? Se fica un mantón de Manila, que en l'exposició podeu veure l'actuació,
i un gorro perquè li havien furtat les peluques també, es va ficar el monyo dins i va eixir a cantar, maquillar i se li havia tot el culet. L'únic que podia ficar-se era el matón de Manila perquè li havien furtat tot. Vull dir, el companyerisme existia perquè també en Encarnita, en La Condessa, en Sareta hi havia molt de... Sareta és altre personatge que és una pena que va morir ja en moltes circumstàncies, que va inventar un personatge, tu perquè eres molt jove, perquè la gent que té un poc d'edat recorda del Valky sobretot i tal, perquè va crear un personatge de res. Era satírico, esperpèntico, es maquillava fatal, es començava imitant a Maritrini, Sí. però Maritrini era una cantant de l'època molt coneguda. A Charlotte també el feia, Sí. però tenia una particularitat que tot el món quan eixia dia, ahí està la veu de Sareta, perquè tenia aquesta veu tan característica seu i La Sareta triomfa en mi perquè ella triomfava soles. Entonces jo la primera vegada que la vas veure, ella feia una cançó vestida de fallera, una fallera que pareixia un himno de falla de cartó, en dos rodetes d'eixos de llana i una peineta de cartó. I entonces això me feu molta gràcia, diu, vas que fem un número un sketch còmic? I diu, què? Diu, pues mira, quan t'agrada tant a tu la Sara i fas de fallera, jo estic actuant i tu apareixes per el públic y entonces, pegues un chillido, digo, por favor, digo, seguridad, una intrusa que viene de las fallas. Y dice, chica, ella parlava molt valencianota. Sí, I feia, ai, no m'ho crec, és vostè la Sareta? Digo, pero soy Sara Montiel, María Antonia Abad Fernández, de Campo de Criptana. Digo, chica, qué lujo. Digo, oiga, haga el favor de quedarse quieta ahí, pues tengo que terminar de la actuación. Digo, no, yo quiero subir. Y digo, espérese, si quiere un autógrafo, luego se lo daré. Total, que ella poquet a poquet se pujava a l'escenari y digo, es que de propet, qué guapa es usted. Digo, gracias. Y digo, ¿cuántos años tiene? Me pregunta, y digo, 33. Digo, ay, si me habían dicho que estaba jubilada, chica. Digo, oiga, no. Bueno, era un numereto en Valencia, entonces, sí. Mira, póngase en el rincón del escenario y empieza la canción Valencia y me fica una banda de fallera condecorada y duia un ram de flors de plàstic. Entonces, Valencia, y ella ya comença a fer així, a manejar-se en l'escenari, hasta que me feia la volteta y la gent aplaudia, a rabiar, perquè era un gesto molt graciós, i me feia així, fote, bonica, que jo soc l'estrella ara. I dura 3 anys, no lo podíem llevar. 3 anys fent l'esquetx. Sí. Això també volia que em contares, perquè reivindicació has fet, però també has fet molt de reivindicació valencianista. Claro, jo no l'he perdut, la meva forma de parlar és el valencià que jo la parla tota la vida en vetera. Jo a lo millor més com se diu, més de llibre no sabré dir, però jo m'ha entès tot el món. És una de les raons per les que Toni mai ha eixit de lo que és la comunitat valenciana, perquè ell sempre diu que el meu humor és tan valencià que jo a Madrid no crec que l'entengueren, perquè, clar, els xistes es fan en valencià i les xaporrejades i tot això, com ho dius en Madrid? Allí no ho entendrà ningú, perquè ofertes ha tingut. Però, clar... Això volia preguntar, ofertes d'actuar fora del territori n'has tingut? Al principi me vingueren a contratar per anar-me'n a Alemanya, a un local d'Alemanya. El Chetnus. No és de Chetnus, és de París. Era un Berlín, no sé com se dia. Era en Berlín. Y solo volien ganar a yo vestida de andaluza. Y digo, pues no hay problema, digo, como Sara Montiel ha cantado tanto en La Luna, es una mujer, y jo que sé, moltes coses d'Andalusia, i jo tengo trajes d'eixos molt bonicos, i me ho ha ratllat al mig, les flors i tot. Però després no sé què passar, i jo vaig demanar uns diners, clar, que ja cobrava, i per ahí digueren que no,
que me pagaban la dieta y una pensioneta o tenía que vivir con no sé qué, y digo, uy, massa gent. I jo ja no me fi no n'hi. Però propostes me n'han donat moltes. I en Madrid? En Madrid també ens oferiren el Florida Park, però això sí que ja, a partir d'ahí vingué lo del problema de la Belle Époque. Saps? El director no se feu l'ànimo, però ja haurem triomfat allí com la Coca-Cola. Però, Toni, no passa res perquè tu has triomfat així, a la teua terra. Sí, sí. Te reconeix molta gent, te coneix molta gent. De fet, és una anècdota absurda, però jo he fet un curs fa molt poc de podcast. Jo vaig contar que jo estic fent això i que t'anava a entrevistar, i una de les xiques de la classe te va reconèixer, vull dir que és que eres molt reconeguda en València, la comunitat valenciana, i això és d'admirar que un artista que va néixer en una època molt complicada encara se li reconega. I amb este llibre, amb el documental, amb tot el que has fet, la veritat és que has deixat tot aquest llegat teu com a artista, i és d'admirar. I gent que ens agrada el transformisme, gent que ens veu, gent que seguís este podcast perquè li agrada el transformisme, els drag queens, ha de saber que gent com tu, com Toni, estava ahí, continua estant, i que ha obert moltes portes a les que ara ens agraden tant. Jo volia també, ja per anar acabant aquesta entrevista, perquè a mi m'està apareixent increïble, o sigui, m'està agradant moltíssim, però hem d'anar recopilant, perquè has contat que quan tu començares va haver un boom de transformistes, van aparèixer moltes, i sembla com que ara en aquesta època a València també estan eixint moltes, estan eixint molts locals. Creus que València ciutat, està preparada per a tornar a viure una època de transformisme com la que vas viure tu als anys 70-80? Pues jo crec que això s'ha acabat perquè els bingos, quan vingueren els bingos, acabaven tot. Els bingos se feien els amos i la gent anava als bingos, els locals pràcticament anaven els fins de setmana i entre setmana no. Quan jo treballava al principi era tots els dies, no hi havia festa mai, ni diumenges ni de res. Tots els locals que n'hi havia, però t'ho dic per la meva part, que me toca. Jo tenia sempre ple. I entonces ara pues, tenia que ser una persona que li agradara en primer lloc el obrir un local i que li agradara l'espectacle com Déu mana, que és el que se feia a la Belle Époque. Ahí no reparaven en traces, ni en música, ni en coses. Però això costa diners avui en dia, i la gent també està ara, pues mira, que fan internet i això tenen pel·lícules musicals, se van a Las Vegas, tornen per aquí, van a Tokio. I entonces pues això ja costa més. La gent eixia perquè tenia moltes ganes de divertir-se i n'hi havia molt de liga i molta cosa. Home, fer espectacle tots els dies de la setmana i que estuviera ple local tots els dies de la setmana, això ara és molt difícil. Un local que fas a transformista tots els dies és molt difícil. I això se feia en els anys 70-80. Sí. S'està intentant, n'hi ha locals, n'hi ha on n'hi ha espectacles, no tots els dies, però sí que s'intenta. Però clar, la meva pregunta era això, si Toni pensa que València, a dia d'avui, després de tot, està preparada per a tornar a tindre tants espectacles al dia, tant de transformisme. Com veus tu com està ara València amb tot el tema del transformisme? Bueno, el transformisme també, el fenomen drag, també s'ha fet molt llarg i s'ha omplit de la nit al matí. I entonces el transformisme en directe, com antes se feia, que imitaven a personatges, que ahí estava la gràcia dels personatges, doncs fent a Maritrini, a Concha Piquer, a Marlene Dietrich, i tot això, la gent ara ja no ho fa, és una altra història, la que fan els drags. I entonces, pues,
Jo crec que no, perquè també en els teatres també fan falta... València ha sigut la cuna dels estrenos de Madrid que venien a estrenar així, teatros de tota de talla Pero hay internacional. cantera en Valencia, mira Pero, el instituto. claro que hay cantera, porque ahí, de aquí han salido mucha gente. Claro, hay cantera, cantera. La Mira, Chulizamay. El Vigas Lunas vas fer un espectacle, molt d'això que se gastaven els diners la Diputació, Sí. la Generalitat, i seria, com se diria allò? No. Disparate, no, No. no me'n recordo. Era una obra de Valle Inclán. Inversiones bárbaras, no. Sí. Comedias bárbaras. Las Comedias comedias bárbaras. bárbaras de Valle Inclán las llevó Vigas Luna, que eso muy poca gente lo sabe, al teatro, hizo un montaje fantástico y ahí Toni hizo un I papel. jo li vaig caure molt bé perquè jo feia con Vigas Luna, sí. Era una orgia que se feia, Rosita Mores, un actor i jo. Y Rosita Mores, es verdad. Y entonces yo traía una cabra que De verdad. una cabra de veritat en cuernos y yo feia l'amor en la cabra, donava a entendre, Imagínate. y la gent se pixava de la risa y yo feia y feia així un gorgoriteo. Y entonces ella això me va grabar una vespre antes de fer la funció. Era increíble. Digo, te voy a prometer lo que no te he prometido a nadie. Digo, voy a hacer una película próxima y vas a salir eso y te voy a dar un papelito para que te conozcas toda España. I mira, el pobre home se va morir sense... Murió Vigas Luna, sí. Sense fer... I la gravació eixa que me feu, no sé si la tiene la familia o qué. Aquello fue épico, épico. Pero yo me he coreado con lo mejor de lo mejor, ¿sabes? Comedias bárbaras. Con Lola Flores, con Lina Morgan, con, yo qué sé, directors de teatre... I ¿Pero qué te parecen las nuevas la Conchita generaciones? Piquer també. ¿Qué te parece? Las nuevas- Liz Das, habla de Liz Das. ¿Qué te parece? ¿De quién? De Liz Parla, Das. parles de la nieta, nostra tu nieta. amiga, de Sí, Liz mira, Das. yo el día que la vas a ver me vas a quedar y digo, ay, tú tenías que haber nacido cuando yo actuaba. Digo, porque eran todas unas paletas, yo entre ellas yo. Y tú hablas muy bien. Yo me defendía, ¿sabes? Y entonces aprendía un poco de idiomas y Ahora todo. tiene nivel. De que venía gent de todos los puestos. Y a mí me han antes rusos, griegos, italianos, franceses, y yo tenia respost per tot el món. I com venint així a València en estiu, pues, tot el món. En Eivissa també han estat anant molts a Santa Eulàlia, a l'Ajuntament, tots els veranos, ha estat diversos veranos, i nada, però que... Muy amigo de Sara Montiel. Sí, Sara Montiel tinc una anècdota molt graciosa, que en l'any 85 pues resulta que li copia el meu modisto un traje roig que ella li feu un homenatge diferent a don Camilo José Cela i ella li cantava un tango allí al Camilo José Cela. Está grabado. Està gravat en el traje roig. Épico. I ese traje roig en l'Ajuntament de València, al Palau de Cristal, pues mos a convidaren als actors i artistes que treballaven en aquesta època. I coincidí que Sara Montiel estava en el Teatro Apolo, sí, o en el Cine Lis, no sé, en el Cine Lis, crec. I aparegué, jo vaig aparèixer primer, Vestido de Sara. vestido de Sara con el traje rojo, famoso, y una pluma maravillosa que te la han enseñat per així antes, que és un regal de Marín Benito, la valenciana. Sí, una pluma muy buena. Y entonces aparece Sara Montiel con Celia Gámez, Manolo Otero y Pepe Tous. Y Pepe Tous. Y toda la prensa que estaban allí con la presentadora que está con Inés Ballester, Inés Ballester. estaba Montleón y molta gent allí de la época, En el ayuntamiento. en l'Ajuntament. Entonces toda la prensa se tira para carrer y Margot, Margot, que viene tu Sara, que viene tu Sara. Y va, y ella me te dice, Margot, qué guapa estás. Pues sabes que me dije, me pega una mira y China y digo, ese traje, digo, ya lo sé, te lo hemos copiado, el vestido lo ha hecho Juan Izquierdo. Digo, bueno, como yo siempre te he respetado como persona que eres y artista, si quieres yo no me lo pongo más si no pasa nada. Y Pepe Tos me hace así, Margot, póntelo, que a ella ya no le cabe. O sea, que anècdotes n'he tinc moltes. Sí, Toni, Però això serà en de veres privat. que t'has Serà en sabut privat, que t'ho rodejar. contaré. Ja parlarem en privat. Sí que és de veres que t'has rodejat de moltíssima gent important. Has sabut
fer-te un cercle molt important de persones que t'han donat suport i t'han fet arribar fins al que eres avui en dia, que eres un mite vivent del transformisme valencià. I la veritat és que jo ho he dit off the record, t'ho he dit abans, que estava molt nerviós per aquesta entrevista, perquè he entrevistat a moltíssimes artistes, però entrevistar una persona que ha viscut tant en la seva vida, que ve d'una època molt difícil, que continua donant guerra, perquè continues donant guerra, per a mi ha sigut un plaer, la veritat. He estat del nerviós he passat al content i a l'orgull per poder parlar amb tu, per poder donar-te també un poc una altra veu. I moltíssimes gràcies, de veres, moltíssimes gràcies per estar així en este programa, en esta altaveu d'artistes transformistes. Gràcies, Toni, gràcies, Juan. Res, a mi només ja em queda dir que això ha sigut un programa especial per l'aniversari del podcast, que nosaltres tornarem a parlar amb moltíssimes més artistes, però recordeu el que he dit al principi, per a conèixer el present del transformisme heu de conèixer també aquestes grandíssimes artistes. I ja per acabar només me queda dir-vos que sigueu feliços, estimeu-vos i gaudiu de la vida. Jo mentrestant us esperaré així, perquè ja sabeu que hi ha drac més enllà de RuPaul. Adeu! Adeu, gràcies.